La normalitat va retornant a les carreteres perquè part del sector dels transportistes han arribat ja a un acord amb el govern i són molts els que comencen a treballar. Es comença doncs a superar una situació de vaga que havia deixat paralitzat el transport per carretera des de dilluns. A Cambrils, alguns comerços han començat a rebre subministrament, però la situació no es normalitzarà del tot fins que passin alguns dies. Hola a tothom. Un dia més el sector dels transportistes encapçala un informatiu en el que també ens fixem en altres notícies. Resumim primer les més destacades amb el sumari. Turisme de Cambrils no farà pagar aquest estiu per utilitzar les dutxes a les platges del municipi. Així ho ha assegurat la regidora de Turisme en una entrevista a Ràdio Televisió de Cambrils. Mont-roig celebra la primera festa de l'arbre en la zona afectada el passat estiu per un incendi forestal que va cremar 320 hectàrees. L'Ajuntament de Cambrils serà una de les entitats que rebrà un diploma en reconeixement a la col·laboració feta durant l'incendi. Una trentena d'alumnes del Pla de Transició al Treball de Cambrils celebraven ahir la seva festa de final de curs. El programa, que ofereix cursos de cuina i restauració i també de comerç, oficina i atenció al públic, pretén facilitar la inserció laboral dels joves que no han finalitzat l'ESO. A poc es recupera la normalitat en el sector dels transportistes, tot i que hi ha una part del col·lectiu que manté l'aturada. Aquest matí, productes com els diaris han arribat amb normalitat. Benzineres i supermercats també comencen a rebre subministrament, tot i que després d'aquests dies de vaga caldrà esperar encara perquè la situació es normalitzi del tot. Aquest és el primer camió que arriba a un dels supermercats Sumar de Cambrils des de dilluns. Aquest matí els treballadors i treballadores de l'establiment anaven a corre-cuita entrant al magatzem les comandes endarrerides. Durant el dia d'avui la feina es multiplica i és que esperen més camions amb més gènere. El camioner del grup Miquel Alimentació, amb seu a Tortosa, no s'ha mogut de la planta des de divendres passat. Assegura que els estocs acumulats els han paralitzat pràcticament durant 5 dies. Des de dilluns que no repartim. Vam anar a dilluns, hem estat a planta però sense repartir, tot planta, tot parat. Perquè no sortia el producte, tot era acumulació de material als molls i no cabien més els molls i van estar tot el magatzem parat. Avui és el primer dia que sortim i de moment hem vist piquets però ningú mos ha dit res, no mos han parat, de moment ningú mos ha dit res. Transportistes que comencen a treballar i altres que avui per primer dia no han sortit a les carreteres. És el cas de l'establiment Bonària de Cambrils. Justament fins avui no havia tingut problemes de repartiment. No nos ha afectado hasta hoy, que no nos ha servido nada. Mañana no lo sé. Bueno, en servicio de huevo y eso no, sí nos ha afectado. Pero en referente a la carne fresca y eso no hemos tenido ningún problema. Hasta esta noche, que no nos ha servido nada. Aigua, llet, però sobretot verdura, fruita i ous són els productes que més han notat a faltar la clientela. Sobre todo agua lo que más, leche también, pero no ha faltado del todo tampoco. El pan no, pan ha habido. Y lo único, pues verdura i fruta. Els primers dies sí, que ara no. Ara ja falta llet, faltava llet i fruita. O verdura. La verdura falta la verdura, que és molt important. La resta jo he trobat de tot. Jo també, xiquet. Jo he trobat de tot. El que hi ha aquí a faltar és la fruita i la verdura. El govern ha donat per tancades les negociacions amb els transportistes que no estan de protesta amb 56 mesures per pal·liar la crisi. Però la resta de camioners continuen en vaga perquè no estan d'acord. Aquest matí ja alguns transportistes autònoms tornaven a la feina. No hemos trabajado hoy porque la agencia nos ha dicho que podíamos salir. Yo pienso que es porque la cosa ya se ha calmado. Claro, hay muchos clientes que están reclamando. Posiblemente ellos ya vayan convencidos de que tras los acuerdos de la CEM, ¿sabes? Pues ya lo hemos conseguido todo, pero básicamente yo creo que el problema va a seguir subsistiendo, ¿me entiendes? Por eso mismo, porque quien negocia, ¿sabes? No es quien defienda a los pequeños, sino quien negocia son los grandes y negocian para ellos. Ese es mi punto de vista.
Està previst que durant aquesta setmana es tornin a veure circular camions per les carreteres. I és que el 88% del sector del transport ha signat amb el govern l'acord i ha acceptat les mesures plantejades per pal·liar la crisi. El paquet inclou diverses mesures referents a incentius fiscals, com les bonificacions del 50% de l'impost sobre les activitats físiques d'aquest any o l'agilització de la devolució de l'IVA. Però no contempla la tarifa mínima obligatòria, com demanaven els convocants de l'aturada. La ministra de Foment, Magdalena Álvarez, ha dit que és impossible fixar-la, ja que no seria legal, i ha fet una crida als vaguistes perquè signin l'acord. Ahora lo que tienen que hacer ellos es llamar a todas aquellas personas que han convocado al paro y desistir de esa presión y de esa posición de fuerza que no nos lleva a ningún sitio. Per al ministre de l'Interior és positiu que sigui un acord majoritari. Lo que el 12% no puede pretender es imponer sus tesis, porque, entre otras cosas, algunas de las reivindicaciones más sentidas de ese 12% no son admitidas por el otro 88%. Por tanto, hay que optar y, lógicamente, la Administración opta primero por lo posible y, segundo, por lo majoritari. Rubalcaba també ha dit que el que no pot fer el 12% dels transportistes és impedir que qui vulgui treballar ho faci i que el govern actuarà amb contundència per garantir aquest dret. Després de 4 dies de vaga, aquest era l'aspecte que presentaven avui la majoria de les carreteres catalanes. Tot i algunes excepcions puntuals a les comarques gironines, els transportistes han abandonat les marxes lentes. Malgrat tot, les associacions que han secundat les mobilitzacions a Catalunya mantenen ferma la convocatòria de vaga. No reconeixen l'acord signat a Madrid i asseguren que la majoria de transportistes no sortirà a treballar. El gobierno, sin contar con los transportistas, ha cerrado unas negociaciones en falso. Por tanto, creemos que las va a volver a abrir cuando vea que ese 82% son los transportistas los que están parados. Es decir, hasta ahora quizás a lo mejor estaba confundido. Pues no, ahora al ver que el 82% de los transportistas están parados, pues entonces creo que va a reconsiderar su posición y volverá a negociar. Al port de Barcelona, alguns camions han començat a circular escortats pels Mossos d'Esquadra. A Sant Sadurní d'Anoia, però, aquesta nit han aparegut 3 camions cremats. A Tarragona, en canvi, la Guàrdia Civil ha desactivat els piquets de Constantí després que ahir van acabar amb 2 persones ferides al negar-se un camioner a parar.